Quan finalitzin les obres, això, creuar per sobre les vies, s'haurà acabat. La construcció del pas soterrat eliminarà el risc que fins ara corrien molts dels veïns del Poble Sec que travessen a diari per anar fins al centre del poble. Un risc que sovint s'ha materialitzat en atropellaments i víctimes mortals. L'inici de les obres és una gran notícia pel poble, però sobretot pels veïns del barri que després de gairebé 10 anys de protestes ho han aconseguit. La gent, en si és una cosa que estem esperant ja fa molt temps aquí en el barri, no? I és una comunicació entre el barri i el poble que és gairebé bàsica. Llavors, doncs clar, és un camí que anirà directe, que unirà tot el Poble Sec amb el centre, inclús el parc de la Serreta, que ara s'ha remodelat, també la gent del centre podrà accedir al parc. Aquest, però, és només un pas més per a la integració total del barri amb la resta del poble, però n'hi ha d'altres. Evidentment, el pas soterrat és una cosa que volíem, que hem estat molt a sobre i que és una infraestructura que creiem que és molt necessària, però per nosaltres això ja és un pas fet i vull dir, ja queda enrere. Vull dir, ja, nosaltres ara tenim altres fites, que pot ser el pas rodat per vehicles, com pot ser equipaments per la gent del barri, per la gent gran. Creiem que tots els barris han de tenir un equipament per gent gran, però totes aquestes coses són fites que ens anem posant i que anem intentant aconseguir i que tenim contactes amb l'Ajuntament i que anem parlant. Així doncs, la lluita dels veïns del Poble Sec no acaba amb el pas. Per ells ja és aigua passada, ja està assolit. Ara els toca aconseguir que no només siguin els veïns del Poble Sec els que travessin les vies, sinó que els vilatans dels altres barris s'acostin fins al barri del sud de Cardedeu. L'execució de l'obra ens hi hem hagut de posar una mica seriosos per evitar molèsties en els nostres ciutadans i hi haurà un seguiment setmana a setmana per evitar molèsties a la nostra gent i per veure que les coses es fan bé. Estem contents perquè la nostra gent, doncs el que deia abans, no? Travessarà amb seguretat, cap baix al Poble Sec i del Poble Sec cap dalt. Però bé, això no és el final. La propera fita és aconseguir un pas semblant amb cotxes, que també és un deute pendent que tenim amb la gent de Cardedeu. Impactes d'aquesta obra, doncs, hi haurà un cap de setmana que per aquí ens trobarem que no podran passar ni trens, perquè aquesta obra es fa a cel obert, que vol dir que arriba un moment que tallen, construeixen des de dalt i, per tant, no poden passar trens. O sigui que serà una obra que tindrà molt d'impacte. Sí, amb els veïns hem anat seguint, jo diria, més a més, les converses amb Adif, les converses amb el Ministeri, com està, ho fan, no ho fan, etc. Sí, de fet, hi venim.